Dia 3 de 31, resolem problemes de selectivitat. Exercici 6. Una empresa de ceràmica vol posar a la venda una rajola quadrada de 20 centímetres de costat, pintada a dos colors, de manera que la superfície de cada color sigui la mateixa i que si es posen les rajoles l'un al costat de l'altre es vegi un dibuix continu. Per a fer-ho, l'empresa utilitza en cada rajola la funció f de x, enquadrada en els punts de coordenades 0, 0, 0, 2, 2, 0 i 2, 2, tal com es mostra a la figura 2, i fa servir com a unitat de mesura els decímetres. Justifiqueu que, efectivament, aquesta funció permet ajustar les rajoles de manera contínua i derivable. Apartat B. Justifiqueu que aquesta funció divideix el quadrat esmentat en dues parts que tenen la mateixa superfície. Resolem, doncs, el primer apartat. Ens diuen que aquestes rajoles han de ser contínues i derivables per poder fer aquesta sanefa. Per tant, la funció en el punt 2 ha de ser igual a la funció en el punt 0. I la derivada també ha de ser igual a la recta d'aquest punt, ha de ser igual a la recta d'aquest. Així, voldrà dir que la línia és contínua i derivable. Per tant, les condicions matemàtiques seran que la funció a 0 és igual a la funció a 2 i que la funció derivada a 0 és igual a la funció derivada a 2. Comencem, doncs, a substituir per comprovar si funciona. La funció 0, si col·loquem zeros a les x, serà 1, i la funció a 2 hem de col·locar 2. Doncs 2 a la 3 serà 8, 3 per 2 a la 2, 2 a la 2 és 4, per tant menys 12, 2 per 2 4, i més 1. Si us hi fixeu, això es compleix perquè aquesta suma dona 1. Continuem, doncs, amb les derivades. A la derivada 0, si col·loquem a la funció derivada tots zeros, per tant donarà 2, i si ara hi col·loquem el 2 serà 3 per 4, 12, i 6 per 2, 12, més 2. Veiem, doncs, que aquests dos també s'eliminen, i per tant hem comprovat que és contínua i que és derivable. Resolem, doncs, l'apartat 2. Aquí el que ens demanen és que demostrem que l'àrea de la part de baix és la meitat de l'àrea total. I per tant, hem de calcular la integral entre 0 i 2 d'aquesta funció per veure aquesta àrea. El que hem de fer és, per comprovar que és la meitat, calcular l'àrea total. L'àrea total serà 2 per 2, per tant 4 decímetres al quadrat. I ara calculem la integral. El primer que hem de fer és calcular la integral sense els paràmetres i, per tant, com que és una integral polinòmica, augmentar un grau l'exponent i dividir per aquest número que hem obtingut. Per tant, aquí serà x a la 3 entre 3, els 3 es poden tatxar, aquí el mateix, x a la 2 entre 2, i per tant els 2 es poden tatxar. I l'1 es converteix en una x. Ara, per calcular l'àrea, el que hem de fer és substituir aquests dos valors i restar la funció substituïda pel 2 menys la funció substituïda pel 0. Com que és un 0, tot això s'eliminarà i, per tant, només cal col·locar el 2. Per tant, 2 a la 4 entre 4 menys 2 a la 3 més 2 a la 2 i més 2. 2 a la 4 és 16, entre 4 és 4, 2 a la 3 és 8, per tant, menys 8, 2 a la 2 és 4, per tant, 4, i el 2 es queda igual. Si fem això, veiem que dona 2 decímetres quadrats. I per tant hem comprovat que l'àrea d'aquí sota és la meitat. Demà, primer problema de probabilitat.